com esteu? Avui vos vaig a mostrar una cosa que a mi... Què vos anava a mostrar avui? Ai, sí, vaig a mostrar-vos un tutorial d'esto que és en el YouTube, no sé què, eixe, no? Que han sacat. Això. Vale, us anem a pintar les uñes. Ah, no, us anem a mostrar una altra cosa. Ah, sí, com posar-vos crema antiarrugues. Si te la poses cada dia, diàriament, podràs quedar sense arrugues i te eliminaran com els polls del cap si te poses el pesticida ese raro o no que ens fa. Veus? La meva crema era Frozen. Bueno, que total. Què vos he de contar jo? Ah, sí. Per a créixer bé, una bona mandarina al dia va fortalecer i així vas a poder estar molt forts i arribar als 108 anys com jo. Que broma. Tinc 110. Bueno. Ah, sí, vos anava a contar el conte de Hansel i Gretel. No. Ah, sí, vos anava a contar el conte de les històries paranormals de Patricia que em va contar la meva iaia fa... No me'n recorde quan, però sé quan tenia 3 anys. O sigui, imagineu-vos la ment que tinc que tindre jo, la ment que tindre l'abuelita, per a saber això. Bueno, la meua bisàvia, anomenada Carmen Tostosa Baives, me va contar que va fer un sambori a la seva classe i la seva mestra Maria Salud me contava que era molt, molt bona. Me deia que jo tenia que estudiar molt perquè així podria fer-me reina del món i seria la més poderosa. I jo ja la soc la més poderosa, però de la meva casa. Bueno, vaig a començar la història que jo m'enrede i nois de desenredadere. Esta era Patricia, una xiqueta a la que li va passar 2 històries paranormals. Comencem la història. Patricia estava un dia en la seva casa quan de moment... No, així no començava. Com començava, Carmen? Ni idea. Bueno, sí. Patricia estava un dia en casa del seu amic Lluís. El seu amic Lluís estava jugant a l'ordinador, com qualsevol xiquet normal d'avui en dia, òbviament. I Patricia es troba mal, no sé què li va donar, que li feia mal el cap, i se va xitar al llit. En aquest moment va tindre un somni. Ella estava tombada a la cama, dormint, i el seu amic Lluís en l'ordinador, com ja vos he dit abans. I en la porta s'estava formant una espècie d'ombra. Quan es va acabar de formar, va anar apropant-se poquet a poquet fins a Lluís. No li fa res. Però quan s'acostà a Patricia, li va fer una rapada amb els 3 dits centrals en la cama dreta. Ella, cada vegada el somni era més pesadilla. Ella volia despertar-se, començar a gritar, començar a fer de tot, fins que es va caure. Lluís es va preocupar i va anar amb ella. Li va dir què havia passat, què passava, que s'havia caigut del llit, i ell li va contar el seu somni. Clar, Lluís no se'l creia. Patricia se va enfadar, li va contar una altra volta que no era mentira, que ella el tenia. Ella li va dir, pues mira, que no t'ho creus, es va alçar el pantaló. Tenia 3 rapades, igual que les del somni. Patricia mai torna a eixa casa.
Segona història. Patricia estava en la seva casa amb la seva amiga Terdu, quan de moment elles començaren a encendre veletes de Ternove, calcet, i a apagar les llums. De moment van començar a veure una pel·lícula de por. Van escoltar les dos ruïts que provenien de la cuina. Elles van anar, com és normal, i van trobar una xiqueta amb el flequillo tapant-li l'ull dret i amb un ganivet en la mà i amb sang en el vestit, en tot. I es van eixir corrents, perquè de moment la xiqueta les va veure, van eixir corrents, baixant per les escales. Terdu va tropeçar, però no va poder arreglar, però quan Patricia va tropeçar, va fer pam, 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 fins que va arribar al fin de l'escala i el va trencar una cama. Van anar a l'hospital i allí van dir oficialment que s'havia trencat una cama i els seus amics li van donar una sorpresa. Li van dir felicitacions, però li van dir els dos, perquè que tot el que havia passat era una broma. Una broma. O sigui, què broma és eixa? Per acabar, vaig a cantar-vos la cançó que a tots nos agrada. Llevas años enredados, mis pelos en mis manos, en mi cabeza, y no puedo más, y no puedo más. Llevas años enredando, y no puedo vivir